Multicine Sucre et porta aquesta setmana la nova producció de Walt Disney, Tiana i el Sapo, que s'estrena a la gran pantalla amb l'animació més tradicional i autèntica de la Disney, Tiana i el Sapo. Estrena el 5 de febrer. En una nova introducció del conte tradicional de la princesa i el gripau, el príncep Naveen és transformat per un malvat mag vudú en un gripau. Així doncs, busca l'ajuda d'una jove perquè li faci un petó i desfer-se del malefici que l'empresona. I d'aquesta manera, doncs, troba Tiana. Però el petó no sorgeix l'efecte desitjat i en comptes de tornar al seu estat original, la història emprendrà un ton diferent. Ambientada a Nova Orleans en l'època de la Revolució del Jazz, aniran acompanyats per un caimán que toca la trompeta i una cuca de llum enamoradissa que els hauran d'ajudar a trobar una sacerdotessa vudú capaç de desfer els encanteris. ¿Disculpa? Por favor, princesa, y volveré a ser humano. ¿Solo un beso? A no ser que me supliques más. Pero nadie ha sabido lo que pasó después del beso. Hasta ahora. ¿Cómo has conseguido subirte ahí? ¿Y qué hago yo aquí abajo con todo este? Próximamente. Siguiendo la tradición de los clásicos más entrañables de Disney, llega la historia que se esconde tras el beso más mágico que haya conocido el mundo. ¡Va a ser buenísimo! Walt Disney Pictures, Tiana y el Sapo. Ven, achúchame. Esto es nuevo. Una pel·lícula per grans i petits. Un clàssic que no et pots perdre. Recorda, pots comprar les teves entrades al caixer de venda d'entrades, a les taquilles del Multicine Sucre o a la nostra pàgina web, www.sucrecines.com.